Bé, estem amb en Pau Hidalgo, que és el nou preparador de l'Unió Esportiva Tossa, que li preguntaré, bueno, pues, enhorabona per estar a l'Unió Esportiva Tossa, i què li ha semblat per una valoració del partit d'avui? Bueno, el partit, ara ho comentàvem amb en Sergio, he vist molts de nervis, sobretot pels locals, hem tingut davant un equip doncs, molt... M'agrada molt el Folgueroles, molt, molt ben estructurat, amb molts mecanismes de sortida de pilota, i jo crec que crec que el Tossa no està gaire acostumat a córrer tant darrere la pilota, han començat a haver-hi nervis, decisions arbitrals que ells, bueno, doncs que nosaltres hem pensat que ens han perjudicat i no han desenvolupat un joc gaire fluid, els he vist molt cansats i bueno, jo crec que just vencedor el Folgueroles. Clar, i si tot això li agreguem, doncs que el Tossa no ha estat l'equip com més habitual amb ells, clar, faltaven molts jugadors, clar, això també hi compta. Sí, faltaven jugadors de, a més de pes, de l'equip i que tot això suma, però bueno, la idea ara bueno, és descansar, que s'ho han guanyat, perquè guanyar una lliga no és fàcil, sigui la categoria que sigui, descansar, que el repte del curs venent doncs és important i més val que vinguin descansats amb les idees clares i amb ganes de competir. I ara que parlem del curs vinent, com ho té ja? Ha fet un pensament de com serà l'estructura, com ho pensa portar això? Sí, treballem molt amb en Lluís Carrillo, ara també avui ens hem conegut una mica el que sabem el cos tècnic amb en Sergio i en Joan, l'entrenador de porters. Hem parlat una mica de les virtuts de l'equip, de les possibles mancances per treballar, ja durant l'estiu intentarem sobretot donar importància i continuïtat al bloc que ha pujat a l'equip a segona catalana i intentar buscar que, doncs, aquestes mancances, solucionar-ho doncs, amb gent que ens pugui donar un plus de competitivitat. Suposo que vostè té molta experiència ja, doncs, que ha entrenat l'equip de molta categoria i suposo que doncs, una segona catalana suposo que és una categoria una mica respectable. Sí, jo sempre dic que la segona catalana ja és de les primeres categories que es veu futbol de veritat, els àrbitres també estan més ben preparats, amb liniers, doncs és una categoria molt, molt maca de jugar, tant ja sigui pels jugadors, pels entrenadors, pels àrbitres també la disfruten, és una categoria, doncs espero que ens ho passem bé. Alguna cosa, perquè clar, això s'ho veuran els nous jugadors, ja que ja actualment alguna cosa vol dir el preparador no de l'esportiu de cara a l'afició i amb els jugadors? No, jo crec que intentar donar les mateixes alegries que s'han donat aquest any, aquesta comunió que hi ha entre afició i equip. He vist un equip, això sí, molt, que sent molt l'equip, que defensa amb moltes ganes a l'equip i l'únic que els demano és això, que tinguin aquestes mateixes ganes durant tota la temporada vinent i segur que les coses aniran bé.